Gràcies per acompanyar-nos. Mentre feu la logística del vermut, ens anticiparem una mica l'acte perquè el Ferran Civit té un altre acte fora d'aquí i li hem de permetre que pugui començar i se'ns escaparà. I però no volia parlar sense marxar, evidentment. Per tant, sisplau, una mica de silenci, d'atenció. Els que espereu el vermut us demanem una mica de discreció. I per tant, passo la paraula a Ferran Civit. Ferran. Bon dia, moltíssimes gràcies. Molt content de tornar a estar aquí. Per motius obvis, ja m'ha vingut el fill del president de l'Associació de Jubilats, que m'ha dit que avui no està ben aquí, que està ben a fora, com que ja sabia que avui n'hi hauria entrega de formatges. També molt content de trobar-me l'Ernest Roger, que ara no el veig, que l'han hagut d'ingressar d'urgències. Finalment, la part positiva és que torna a estar aquí, ha estat un espant només. I com sempre, molt content de trobar-nos aquesta solidaritat arreu de Riudecanyes, arreu del Baix Camp, arreu de tot el país, perquè cada dia es fan desenes i desenes d'actes, dinars, sopars, vermuts grocs, de solidaritat amb tots els represaliats i represaliades, els que estan a presó i a l'exili, els que estan en processos judicials oberts, en els quals l'Estat espanyol s'inventa qualsevol excusa per perseguir l'opinió lliure política, l'opinió lliure d'expressió, l'opinió lliure en definitiva. Com sabeu, aquí a pocs quilòmetres tenim Reus, que és la capital de l'odio. Allí a Reus tothom ha anat a declarar, bombers, el mecànic, l'informàtic, el ple de l'Ajuntament, els tres partits principals han anat a declarar. Davant d'això, nosaltres, no tingueu cap mena de dubte, que hem de continuar amb aquesta línia ferma, pacífica, democràtica. Ells ens intentaran provocar, però nosaltres no ho hem de permetre. El que estan fent, emportant amb tanta dignitat els nostres familiars a la presó i a l'exili, hem de continuar amb aquesta línia. Us demanem això. Intentem anar a tot arreu per donar-vos les gràcies infinites i eternes, però sobretot també per demanar-vos que continueu treballant, que ens arremenguem els braços, que continuem obrint les nostres mans a tothom, que davant de totes les provocacions actuem amb intel·ligència, amb generositat. I, si us plau, que no defallim mai, perquè si els que tenim a presó i a l'exili i els familiars no defallim, aquí ningú té dret a defallir. Dempeus, dempeus i dempeus, que aquesta República Lliure de Persones Lliures la farem tots i totes. I ho aconseguirem amb l'esforç de tots plegats. I jo, com que he de marxar, que he d'anar al Carràs, i com que ja m'ho he sentit moltes vegades, jo ja us deixaré, però simplement, com que ella us podrà explicar més el tema de les presons, jo us explicaré simplement el tema de l'exili, la situació actual. I si convé un altre dia, torno a venir, perquè ja ho sabeu, que jo fins que no arribi a les 15 vegades que vinc a Riudecanyes no pararé. Ara a l'exili hem tombat a Bèlgica la segona euroordre. Aquesta segona euroordre anava destinada els que teníem a Bèlgica, però lògicament destinada també a Suïssa, tot i que funciona en un format diferent perquè no està a la Unió Europea, destinat al Puigdemont, al president Puigdemont, que el tenim a Alemanya, i lògicament destinat a la Clara Ponsatí, a la consellera Ponsatí, que la tenim a Escòcia. Ara ha caigut per defecte de forma, perquè l'Estat espanyol és incompetent i, amb el perdó de l'expressió, és xapussero. I caurà, lògicament, a la resta de països, a Alemanya, a Suïssa i a Escòcia. Ara bé, nosaltres estem esperant en candeletes de que vingui aquesta tercera euroordre. Perquè si ve aquesta tercera euroordre, entrarem al fons de la qüestió. I tots aquests delictes pels quals acusen a la nostra gent, que són calúmnies, que són invencions, que són farses, quan la justícia europea ho destapi i els digui a la justícia espanyola, al govern espanyol, escolti'm, aquesta gent no els hi puc extradir, perquè tot això que els estan acusant, tot això és inventat, tot això és mentida. Per tant, si no els extradito a aquesta gent, què coi fan tota aquesta gent a la presó? A la presó del Calameco, de sota el Real i Estremera. Què coi hi fan? Nosaltres, des de l'exili, des de drets civils i des de les presons, continuem treballant incansablement per fer aquesta República Lliure de Persones Lliures. Només us demanem que continuem tots plegats amb aquesta línia pacífica, democràtica i inclusiva per arribar a aquesta fita. Moltíssimes gràcies i em sap greu no quedar-me, que vagi molt de gust al vermut i disfruteu de la Meritxell, que la tindreu aquí i aprofiteu-la. Que és d'aquí al costat, a més a més.
Bé, bona tarda a totes i a tots. Amic i alcalde Josep Maria. Jo, en primer lloc, permeteu-me que en nom de l'Associació Catalana pels Drets Civils agraeixi doncs, l'Ajuntament, l'ANC i el CDR de Riudecanyes per... Ho resumiré diferent. Anava a dir, per el que heu organitzat, per pensar en nosaltres, per pensar en els nostres represaliats, per pensar en els nostres presos, per pensar en els nostres exiliats, però, al cap i a la fi, per pensar en tot un país, en pensar en el nostre futur. Agraïu-vos a l'acte d'avui, agraïu molt especialment també doncs, que avui hagueu decidit posar nom de 1 d'octubre a una plaça capdalt d'aquesta vila, una plaça important de la vila, perquè l'1 d'octubre, i abans que quan hem acabat de descoberta les plaques, doncs, l'alcalde i els regidors doncs, ens han convidat a anar al Saló de Plens, ho dèiem, l'1 d'octubre va ser una data en què va marcar... Ara em sentiu millor, oi? Tinc el costum de baixar-lo. I... Doncs va marcar un fet, és una data clau molt important en la nostra història, perquè la ciutadania, els ciutadans, les ciutadanes, vosaltres, nosaltres, el que vam fer és utilitzar l'eina més poderosa que tenim la ciutadania, que són les urnes, i vam decidir com volíem el nostre país. I vam decidir com volem i en quin país volem que visqui, en quin tipus de país volem que visqui els nostres fills i les nostres filles. I si em permeteu, amb aquell 1 d'octubre, el que també vam fer va ser honorar els somnis i desitjos dels nostres pares, avis i avantpassats. I això vam fer l'1 d'octubre. I això avui, amb el, posant el nom a la plaça, doncs jo crec que avui heu fet un més que merescut homenatge. Un homenatge amb una data clau a la nostra història, però un homenatge que també ha portat altres conseqüències. I d'aquí, i aquí enllaço, us explico una mica què és l'Associació Catalana pels Drets Civils. És una entitat, és una plataforma que està malauradament, i repeteixo, malauradament constituïda per 18 famílies, els familiars dels quals en tenim 9 a presons, ja sigui el Calameco, Estremera o Soto del Real, i 9 persones més a l'exili. I recordem-ho, perdó, 7 persones més a l'exili i 2, recordem-ho, que tot i que estan a Catalunya, que és en Carles Mundó i la Meritxell Borràs, amb unes mesures cautelars i que també han estat a la presó. Ho dic perquè ho recordeu i avui veníem hem pogut venir, tot i que ara el Ferran ha marxat, el Ferran i jo, però de fet, i nosaltres quan anem per tots aquests actes que us agraïm tant, nosaltres sempre diem que venim una, dues persones, perquè aquest país és bestial, si em permeteu l'expressió. Hi han molts actes. Penseu que, malgrat ser 18 famílies, no donem a l'abast d'anar tot arreu i això ens dona una energia. Cada vegada que ens diuen s'organitza un vermut groc, es fa un acte, es fa una xerrada, o es fa una posada simbòlica d'un gran llaç groc en un carrer. Penseu que només la comunicació quan ens ho feu arribar, això ens dona una energia tan gran, perquè aquesta energia els hi doneu a ells i a elles, però també ens la doneu a nosaltres per seguir endavant. El que deia el Ferran, per no defallir. Doncs el que us deia és que quan anem a aquests actes, a mi m'agrada sempre, dius això, no? Que hem vingut, en aquest cas el Ferran i jo, però nosaltres parlem en nom d'en Jordi Sánchez, d'en Jordi Cuixart, del Carles Puigdemont, Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Josep Rull, Joaquim Forn, Meritxell Borràs, Raül Romeva, Carles Mundó, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Lluís Puig, Toni Comín, Dolors Bassa, Marta Rovira, i Anna Gabriel. En nom de tots ells i de les seves famílies, moltíssimes i moltíssimes gràcies. Nosaltres, i us ho deia també el Ferran,
seguirem dempeus, seguirem tossudament alçats i us demanem que hi estiguem tots junts. Perquè cada, us deia abans, cada acte que es fa, això ens dona molta energia. I us demanem que no tingueu por. Nosaltres som la veu d'aquells que l'Estat pretén silenciar. Per tant, ara més que mai, alcem aquesta veu i demanem allò que és just. Estem en un país que estem, jo crec que hauríem d'estar super orgullosos d'aquest país, un país en què a les amenaces, a les presons, a les garrotades, a les falses denúncies, als encausaments, a les cançons, nosaltres la combatim amb cultura, amb actes i seguint tossudament alçats per tirar endavant. Moltes gràcies per tot, moltes gràcies de veritat, no només per avui, sinó per, com va passar la setmana passada, que van desaparèixer, oi, el groc d'aquí a Riudecanyes, ho heu tornat a fer, perquè per nosaltres el groc doncs és un símbol de llibertat, és un símbol de recordar allà on volem anar i, per tant, moltíssimes i moltíssimes gràcies. I ara, si em permeteu, això l'alcalde ho sap, ho he comentat abans, en Josep, que tot i que va venir l'estiu passat, a l'agost de l'any passat, però el Josep, quan li vaig dir que venia a Riudecanyes, em va dir, escolta'm, diu, tot i que no puc venir, m'agradaria escriure quatre ratlles. I si em permeteu, us les llegiria, i així... Diu, amics i amigues de Riudecanyes, avui no puc ser amb vosaltres, tal com m'hagués agradat. Us escric des de la presó d'Estremera, privat de la llibertat per culpa d'aquest procés judicial surrealista i ignominiós. Us saludo amb afecte. M'alegro de poder-ho fer, ni que sigui en aquestes quatre frases escrites. L'1 d'octubre, és i serà ja, per sempre, una data clau de la nostra història. I per això feu bé de posar-ne constància en el vostre poble. Recordo amb molta enyorança i amb molta emoció aquell 11 de setembre de 2012, aquí, a Riudecanyes, en aquella pineda plena de gom a gom. Amb paraules del president Macià, teníem els cors oberts a totes les esperances. Sempre he tingut paraules de gratitud al vostre alcalde, el Josep Maria, a qui m'estimo tant, per haver-me obsequiat amb aquell regal. I hem arribat més lluny que mai. Ara ja sabem que hi ha més enllà del mur. Quins camins són plausibles i quins, simplement, inviables. Per fi tenim una cartografia clara d'un terreny fins ara inexplorat. La nostra obligació és lliurar-lo amb la màxima solvència als propers que saltin al mur i se'n sortiran. El nostre sacrifici no serà en va. Ens en sortirem en el repte de deixar als nostres fills una república digna i lliure on mai ningú pugui ser empresonat per haver defensat pacíficament les seves idees legítimes. Així doncs, és de justícia que poseu aquest nom a la plaça per com va actuar la Guàrdia Civil, que no va actuar precisament com el seu nom indica, perquè les actuacions d'aquell dia no van tenir res de civils. Va ser una vergonya. No es mereix l'oblit. I una plaça com la vostra ha de servir per això, però també ha de servir per no oblidar mai la nostra voluntat democràtica inexpugnable. L'1 d'octubre és una data clau de la revolta democràtica que vàrem protagonitzar tots conjuntament com a poble. Amb cada urna, amb cada vot, amb cadascuna de les nostres energies positives i constructives. Unes energies amb la voluntat de construir un país millor, fet entre tots i basat en la democràcia i la llibertat. Gràcies per batejar aquesta plaça amb aquest nom, ja que és un nom de tots, de tot un poble que defensava la democràcia com s'ha de fer. Votant. Gràcies pel vostre escalf i perseverança, Josep Rull Andreu, Estremera, 8 de juny de 2018. Gràcies.
Se sent? No. Ara... Ui. Ara sí. Bueno, moltes gràcies. Molt difícil dir unes paraules després de sentir la veu del Josep. És realment colpidor i tots estem amb vosaltres. Fa pocs mesos estàvem a la plaça que avui li hem donat el nom de Plaça d'Octubre, amb el Ferran, que ha hagut de marxar perquè els seus actes, per sort, són molt nombrosos, preparant l'1 d'octubre. I un temps després tornàvem a estar en aquella plaça i ell repartia formatges, els formatges que els havia promès als jubilats, que avui no hi són, perquè no paren de viatjar. Els hi va prometre perquè tornessin de viatge abans i poguessin votar. I ells ho van fer i van votar. Tots vam poder votar. Amb molta por pel que pogués arribar a passar amb els nostres vots i pel que ens pogués passar físicament a tots nosaltres si venia la policia, perquè estàvem tots pendents del que havia passat a Mont-roig i del que havia passat arreu de Catalunya. Avui som aquí per commemorar la valentia de tots els riudecanyencs, riudecanyenques i de tots els catalans i catalanes que aquell dia vam defensar amb el nostre cos el nostre dret a decidir i que, malgrat la por i la incredulitat davant del que estàvem vivint, vam protegir i defensar els nostres vots legítims. Ara, aquesta plaça, la nostra plaça de la Vila, la plaça 1 d'octubre, serà sempre més la nostra memòria d'aquell dia. Però també som aquí perquè tot el que ha passat després ens ha tornat a colpejar encara amb més força i no volem passar ni un sol dia ni deixar passar l'oportunitat de recordar-ho. Avui han vingut la Meritxell i el Ferran perquè el Josep Rull i la Meritxell Serret no podien ser-hi. Ells avui són aquí, privats del dret a viure lliurement amb les seves famílies, i aquest és un dret que cap persona innocent hauria de perdre. I nosaltres som aquí amb ells, per tots ells, per ells que han vingut i pels que no poden ser-hi, i permeteu-me que un cop més recordem tots els noms un altre cop. Estem aquí pel Josep Rull, pel Jordi Cuixart, pel Jordi Sánchez, pel vicepresident Junqueras, per la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, pel Jordi Turull, per la Dolors Bassa, pel Raül Romeva, pel Joaquim Forn, tots ells privats injustament de llibertat per defensar la veu del poble, la nostra veu. I per la Meritxell Serret i el Toni Comín i el Lluís Puig, la Clara Ponsatí, l'Anna Gabriel, la Marta Rovira i el president Puigdemont. Tots i totes privats del seu dret de poder caminar lliurement pels seus pobles i ciutats, obligats a viure exiliats, lluny dels seus, o tornar i ser empresonats. Volíem un procés cap a la independència sense víctimes i malauradament en tenim moltes. Però això no ens fa més febles, ens uneix encara més. Això ens fa encara molt més forts i temibles, i ells ho veuen i ho saben. I no pararem de reclamar el dret dels nostres presos i exiliats, que és també el nostre dret a pensar lliurement, a opinar sense por, a poder viure amb dignitat, i no pararem de reclamar la seva llibertat. I sobretot, no pararem de fer-los sentir el nostre suport a tots ells i a les seves famílies. Avui volem dir un cop més, ben fort, que no oblidem, que no normalitzem la injustícia, que mentre ells no siguin lliures un altre cop, nosaltres serem aquí per reclamar justícia i, per tant, la seva llibertat. L'1 d'octubre vam aguantar els cops. Ara, fa gairebé 8 mesos, que tenim presos i exiliats polítics i que ens sabem tots amenaçats, perquè tots els que pensem diferent som considerats culpables. Però, malgrat tot, no defallim ni renunciem als nostres drets, ni als nostres anhels de llibertat, perquè si no, tot aquest patiment no hauria tingut cap sentit. Els volem a casa, els volem lliures, per viure en un país lliure, amb tots els drets de la gent lliure. Teniu tot el nostre suport i el nostre agraïment. Ara, el Pere us llegirà una carta que ens ha fet arribar el Jordi Turull.
Bé, bon dia. La petita història d'aquesta carta de resposta del Jordi Turull ve de quan decidim d'escriure una carta per cada un dels presos i preses polítiques en nom de l'ANC i del CDR. Van ser unes poques paraules, bàsicament donar-los ànims i força i que sapiguessin que estem amb ells. El cas del Josep Rull, vam posar una foto de quan se'l van trobar a Barcelona després de l'11 de setembre. La Carme Forcadell vam posar una foto de quan ens vam visitar, quan ens va visitar. I el Raül Romeva vam posar una foto de quan son pare va venir a fer alguna de les seves dues xerrades que va fer aquí. Bueno, i la sorpresa agradable arriba quan al cap d'uns 10 dies rebo a la bústia la carta de resposta del Jordi Turull, que diu així: benvolgudes i benvinguts amics de l'ANC CDR de Riudecanyes. Moltes gràcies per la vostra carta de suport i escalf. I sobretot gràcies pel vostre compromís i el vostre activisme cívic i pacífic al servei d'una causa que no és, que és noble, legítima i democràtica. Cartes com la vostra ens ajuden i molt a mantenir-nos ferms i junts i anar per aquí a la presó amb el cap ben alt i la dignitat intacta. I per això us ho agraeixo tant. Cada dia l'Estat espanyol ens dona un motiu més per refermar-nos amb els nostres compromisos i objectius polítics pel que ens han empresonat injustament. Cada cop és més evident que l'Estat busca donar-nos un escarment a costa del que sigui, a costa de vulnerar i trepitjar drets, llibertat, drets i llibertats que són bàsiques i que ho són de tothom. Davant d'això no podem ajupir el cap. Ens hi juguem el llegat de justícia, de democràcia i de llibertat que deixarem els més joves i els que vindran. Tantes mostres de compromís actiu per tots els nostres racons del país, amb persones de tota mena de condició i edat, ens han de donar molta més confiança en nosaltres mateixos i sobretot molta esperança. Patirem i costarà, sí, però si anem a la una, si som perseverants, ferms i determinats i actuem pacíficament com sempre, ens en sortirem, segur. El sacrifici d'alguns que assumim i sobretot el compromís de tants arreu com vosaltres ho farà possible. Cap por i cap complexa. El segle XXI és pels que democràticament pacífic volem engrandir la justícia, la democràcia i la llibertat, i no pels que sense l'aval de les urnes i des de l'autoritarisme la volen empetitir. Us agraeixo el vostre gest amb la carta i sobretot el vostre compromís actiu a Riudecanyes. Gràcies a totes i tots, per tant, una abraçada ben forta, Jordi Turull. Al mateix temps que vam escriure aquestes cartes, també vaig canviar alguns correus amb el Jordi Romeva, el pare del Raül Romeva, i bàsicament ens diu, bueno, que moltes gràcies, evidentment, una abraçada a tots, i ens diu que les cartes els hi arriben potser que desordenadament, però que les contesten totes. Vull dir, que les contesten totes. Si no es al cap de 10 dies, doncs serà quan sigui. I bueno, i us volia animar a això, que escriviu cartes. A baix tenim una taula amb les adreces, si voleu us ajudarem a enviar-les i gràcies a tots. Bueno, per anar acabant, des de l'ANC volem agrair la proposta iniciada pel CDR de Riudecanyes
que arran dels fets de l'1 d'octubre es va posar en contacte amb el grup municipal d'Esquerra Republicana per proposar el canvi de nom de la plaça. Aquests ho van proposar al ple de l'Ajuntament, que va ser acceptat unànimement. Avui, per fi, tot i que de manera simbòlica, com ja coneixem, la plaça de la Vila es coneixerà com a plaça 1 d'octubre. També volem agrair des de l'ANC totes les donacions que rebem de la gent del poble i de la gent que ve als nostres actes, que ens permeten tornar a comprar pancartes i estelades i material groc que els tavernians ens prenen de nit i encaputjats. Recordar-vos que els diners que recollim avui aniran a l'Associació Catalana de Drets Civils, formada per familiars d'expresos i exiliats catalans. A més, tenim una taula, com ja ha dit el Pere, on hi ha material perquè pugueu escriure els nostres presos i exiliats. Us animem a fer-ho. Per ells és una forma de percebre que la ciutadania està amb ells i que no oblida el gran sacrifici que estan fent per tots nosaltres. També us volem animar a fer-vos membres actius de l'ANC del poble, perquè ens aniria molt bé per comptar amb aires nous i mans noves. Així que, si teniu ganes, ja ho sabeu. Finalment, aprofitem per comunicar-vos que en compliment dels estatuts de l'ANC, cada cert temps s'han de canviar els càrrecs i que per això, a partir d'ara, tindrem una nova coordinadora, l'Elisabet Puig. A títol personal, ha estat un plaer ser coordinador aquests anys. Gràcies a la Susana Puerto per posar-se al capdavant als inicis d'aquesta territorial, al Gilbert per donar-nos un cop de mà sempre que ha calgut i als grups municipals de Riudecanyes per escoltar-nos i ser benèvols en totes les accions proposades. Elisabet, on estàs? On estàs? A veure. Endavant, padrina. Gràcies a tots per la vostra presència i col·laboració. Ara passo el micro a l'alcalde, que ens dirà unes paraules. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Per acabar l'acte, la passada de Meritxell, gràcies per acompanyar-nos, el Ferran, que ha tingut que marxar, la coordinadora de l'ANC i la resta de membres de l'ANC, del CDR de Riudecanyes, de les entitats que ens heu acompanyat avui, i els veïns i veïnes. Evidentment, avui era important fer aquest acte conjunt, ajuntar la voluntat de l'ANC de fer aquest vermut groc i al mateix temps fer l'estrena formal de la plaça 1 d'octubre a Riudecanyes. Perquè, com he dit abans, en un moment ràpid calia recordar dues coses. Evidentment, el que va passar l'1 d'octubre a l'abans, amb molta feina anònima de molta gent, i el que ha passat després. I amb aquestes plaques volem tenir present tot el que ha succeït a casa nostra, i en concret a Riudecanyes. A Riudecanyes, la suma de persones anònimes, voluntàries, d'entitats, de joves, de grans, de mitjana edat, de tota condició va fer possible una jornada històrica, emotiva, com s'ha dit, plena de nervis, sobretot quan vam començar a veure a quarts de 9 del matí i amb llàgrimes el que estava passant a Sant Julià de Ramis, quan el jovent amb els seus telèfons anava passant les imatges del que anàvem veient i que no ens creiem que fos realitat, l'entrada de la Guàrdia Civil i de la policia agarrotades al col·legi. Però després vam veure què passava arreu del país i, com s'ha comentat també, la proximitat d'aquella tarda del dia 1 d'octubre, el que passava a Montroig i el neguit que vinguessin a Riudecanyes. Però també va ser un dia d'alegria, d'emocions, de veure com a tot el país més de 2 milions de persones anaven a votar. La majoria que sí, però també gent que pel no. I a Riudecanyes també vam tindre molta gent. Veure els col·legis plens, les cues, la gent gran amb ganes de votar a Riudecanyes i arreu. No podem oblidar aquell dia, perquè estàvem tots junts, per fer un projecte comú, cercant la llibertat del nostre país. Mesos després sabem què ha passat i per això també estem aquí, perquè no podem oblidar les persones empresonades i les persones exiliades. No ens podem permetre oblidar, i com diu aquell lema, ni oblit ni perdó. Ni perdó als culpables de l'empresonament dels nostres líders polítics i socials, que l'únic que han fet és canalitzar la voluntat d'un poble de ser lliure. Agrair la Meritxell i el Ferran la seva presència avui aquí a Riudecanyes, manllevant temps de la seva família i dels seus fills. Per tant, moltes gràcies per estar aquí.
I moltes gràcies en nom de tots els veïns de Riudecanyes, dels dos partits que formem el ple de l'Ajuntament, Esquerra Republicana i el Partit Demòcrata. Gràcies per estar aquí. Tots estem al vostre costat. Aquí hi ha una gent que ho demostra amb el seu escalf. Per tant, transmet el Josep i la Meritxell el nostre escalf. I digue'ls que els volem a casa ben aviat. Vull acabar-nos amb dues coses. Una, si seguiu el Josep pel Twitter, ell té un tuit fixat, que és una frase de Salvador Espriu a l'inici de la càntiga en el temple, que diu: ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Moltes gràcies per ser aquí. Visca Catalunya i visca la República. Us demanem, sisplau, tots drets, que cantarem l'himne nacional. Ja no tinc gaire bona veu. Que aquí. Qui entona? Hosti, bueno, perdoneu la veu, eh? Hosti, no m'atreveixo.